encarem una qüestió punyent en aquest vídeo, que és si en el judaïsme tot és debatible, en el judaïsme totes les opinions són vàlides. La resposta és sí i no. Sí i no, ara qualificarem aquesta afirmació. En primer lloc, hem de considerar que hi ha dos aspectes bàsics en el que és el pensament jueu i la pràctica jueva. Un element és el pensament en si, la filosofia jueva, el mode de raonar i de lucubrar sobre la realitat que ens afecta. I un altre és l'element pràctic, el nivell pràctic. Això és la llei jueva, l'halahà, l'acció concreta. Pel que fa al pensament jueu, tot és opinable dintre d'unes normes d'interpretació. Tenim, per tant, un ampli ventall d'opcions, a la pràctica il·limitat, un ventall il·limitat, però que està, d'alguna manera, normativitzat per unes 13 normes d'interpretació de la Torà. Això per una banda, per la banda del pensament jueu. I per la banda de la pràctica jueva no hi ha interpretació, o més ben dit, hi ha la interpretació del teu mestre concret, del mestre que tu tinguis. Tu has d'adoptar un mestre de llei jueva particular per la teva pràctica de la llei i del judaïsme en particular i t'has de motllar en el seu criteri. Si canviessis de mestre, t'hauries de motllar en el criteri d'aquest nou mestre. Per tant, pel que fa al pensament jueu, hi ha un ventall il·limitat dintre d'unes normes d'interpretació i pel que fa a la pràctica jueva, que es basa en l'halahà, en la llei jueva, t'has de cenyir en el teu mestre. Shalom.